Des del dimarts 12 d'abril, el Museu Dalí de Figueres mostra al públic la seva darrera adquisició. És la peça més cara que fins ara ha comprat la Fundació. En va pagar uns 5 milions d'euros en una subhasta a Londres. Aquesta obra, de 1926, és un estudi preparatori de La mel és més dolça que la sang, un oli del que es desconeix el seu parador. Que és una obra molt important per la nostra col·lecció i es titula, com ja sabeu també, Estudi per a la mel és més dolça que la sang, perquè hi ha un altre oli, La mel és més dolça que la sang, de l'any 27, que no sabem on es troba. Hi ha un diari del pare Dalí, que tenim a dalt al centre d'estudis, on hi ha reculls de premsa i el pare feia algun comentari. I aquest quadre, que es va perdre, o que no sabem on és, posava Duquessa de Lerma, o sigui que en principi la propietària, la Duquessa de Lerma, si bé posteriorment hi ha un llibre de l'Oriol Anguera que es titulava Dalí, que va publicar a Edicions Cobalto l'any 48, que posa que la propietària és Coco Chanel. I és tot el que podem dir d'aquesta obra. Hem fet investigacions i per ara no sabem ni on es troba ni on pot estar. Sí que és veritat que aquest oli, que ja us dic que no sabem on està, havia estat exposat a Figueres, al Casino Menestral, l'any 28, i després l'any següent va ser exposat a Madrid, amb una exposició al Jardín Botánico, que va tenir molt bona acollida. I a partir de llavors es perd la pista del quadre de l'any 27. Aquesta obra conté elements iconogràfics com el cap tallat, la sang o l'ase putrefacta, que es converteixen en les primeres referències surrealistes de l'obra daliniana. També s'hi nota la influència de Picasso. Així i tot és un moment lorquià, hi ha influència d'en Lorca, i també de Picasso. Hi ha les dues tendències en les argumentacions d'aquest quadre. Els que veuen el cap de Federico García Lorca, el sol, que això és una teoria, i els que veuen la influència de Picasso de l'any 26, que potser és la més probable. L'obra més cara que fins ara ha adquirit la Fundació Gala Dalí s'exposa a la Sala del Tresor, al costat d'altres quadres de primera època, dels anys 20.